primer lloc per assenyalar responsables, per assenyalar còmplices del genocidi financer, Partit Popular i Partit Socialista, els dos per igual, els dos han governat en governs successius que han provocat la situació actual i fins ara han impedit que es regulés cap solució per la gent afectada per execucions i per desnonaments. Avui estem a les seus del Partit Popular perquè no podíem convocar en dos dies a les seus dels dos partits, però volem deixar clar que tan responsables són el Partit Popular com el Partit Socialista. Hem triat la del Partit Popular perquè ara són ells els que tenen el govern i per tant ens semblava prioritari fer la pressió aquí, però un altre dia anirem també a la del Partit Socialista. No ens oblidem tampoc de la seva responsabilitat. Per tant, estem aquí per assenyalar responsables, però a més per denunciar que aquests responsables de l'actual situació, que fins ara han impedit regular cap mena de solució, ara han caigut de l'arbre i quan ja hi ha un clam popular liderat per la societat civil, per la població afectada, que és la que durant anys ha estat lluitant contra la injustícia, en soledat, amb el menyspreu absolut de l'administració pública i de la banca, que ha estat aturant desnonaments, que ha estat negociant amb les entitats financeres, que ha estat fent visible el problema, ara també s'han sumat les veus del Poder Judicial, també des de la Unió Europea ha arribat un dictamen molt dur que diu que el procediment espanyol no compleix la normativa europea, també Nacions Unides ha tret un informe duríssim, centenars d'ajuntaments han aprovat la nostra moció demanant que es canviï la llei i recolzant les demandes de les plataformes, i ara, quan ja es quedaven sols i estaven fent el ridícul perquè les demandes de la PA ja són un clam popular, Partit Popular i Partit Socialista finalment han dit que volen fer alguna cosa. Si realment es fa alguna cosa, evidentment ens haurem de felicitar perquè serà mèrit única i exclusivament de tota la gent afectada i la gent solidària que durant tots aquests anys s'ha estat mobilitzant. De moment, el que han dit per aquestes converses que estan fent aquesta setmana és que s'estan plantejant fer una moratòria parcial, una moratòria de col·lectius vulnerables. Falta veure què voldrà dir col·lectiu vulnerable, perquè, per exemple, la dona de Baracaldo, que no es va suïcidar, que va ser un assassinat, el que va passar a Baracaldo i el que va passar a Granada i el que està passant a tantes llars, la dona de Baracaldo, la Maya, treballaven els dos, tenien un fill de 20 anys, hagués sigut col·lectiu vulnerable, tothom és víctima d'aquesta estafa i per tant que s'aturin tots els desnonaments de vivendes habituals. Aquesta és la mesura de mínims que avui mateix s'hauria d'aprovar per un decret d'urgència i que ens sembla irrenunciable. Però a part que s'han d'aturar els desnonaments, les altres dues mesures també fa molt de temps que està clara. D'una banda, per acabar amb els deutes il·legítims provocat per un procediment d'execució hipotecària injust, anòmal, que no té comparativa amb cap altre país del nostre voltant, s'ha de regular alguna forma de dació en pagament retroactiva. És a dir, que tothom que ha deixat de pagar la hipoteca per bona fe, perquè no podia, perquè no tenia alternativa, que tothom pugui liquidar aquest deute entregant la propietat de l'habitatge i tenir el dret a una segona oportunitat. Però no només la gent que pateix el procediment a futur, que és el que estava proposant el Partit Socialista, sinó tota la gent que ja ha patit un procediment, perquè per nosaltres és irrenunciable, innegociable. Totes les vides... Totes les vides s'han de defensar. Evidentment no té sentit que els bancs estiguin acumulant milers de pisos buits, es parla d'uns 800.000 pisos buits ja que acumula la banca, no té sentit que aquests pisos estiguin tancats i fent-se malbé esperant a tornar a especular amb ells mentre la gent es queda al carrer. Per tant, exigim que tots aquests pisos es fiquin a disposició de la gent que ho necessita en règim de lloguer assequible, que ningú hagi de pagar més de com a màxim el 30% dels seus ingressos. Exigim que aquests pisos siguin accessibles per a les famílies que ho necessiten. No estan governant per la majoria, però la majoria hem dit prou i si ells no fan efectius els drets de la població, ho farem nosaltres. Nosaltres no deixarem de mobilitzar-nos fins que es garanteixi el dret a l'habitatge, fins que hi hagi una segona oportunitat i no només això, també fins que els responsables, tant financers com polítics, paguin per les seves responsabilitats. Aquí s'ha fet un genocidi i els responsables han de pagar.